Catalans, catalanes, xerixef, que has deixat en no res el nyap de De Gea. Aquesta setmana s'ha celebrat a París la conferència sobre el canvi climàtic, un dels problemes més greus que tenim actualment i que, fins que el món no digui el contrari, sembla ser que no és culpa meva. El planeta s'està escalfant. Si segueix així, en uns anys la Terra es farà a la papillota. Els pollastres ja naixeran a l'ast. Es calcula que a finals d'aquest segle alguns punts d'Espanya tindran la temperatura d'Algèria. Morirem de calor. Excepte Cristiano Ronaldo, que no notarà el canvi perquè es veu que ja es passa mitja vida al Marroc. A Catalunya, el nivell del mar pujarà entre 90 i 180 centímetres, és a dir, una soralla i mitja. La costa catalana quedarà inundada. Haurem de passejar per la Diagonal amb manguitos. Això sí, les meves metàfores marineres tindran més vigència que mai. A la conferència de París hi varen assistir els principals líders mundials i també en Rajoy. És curiós que hi anés, tenint en compte que fa uns anys el seu cosí li deia que el canvi climàtic no existia. Però ell mai és tard per rectificar i adonar-se que el primo era ell. La Generalitat i jo mateix ens comprometem a lluitar contra l'escalfament del planeta. Per exemple, he deixat de posar-me laca al tupè. I en Mascolell deixarà de posar els dits a l'endoll per pentinar-se. També estic intentant que el PP i Manos Límpies deixin de denunciar-me, cosa que ens faria estalviar gran quantitat de paper. I nosaltres deixarem de redactar declaracions. És paper inútil. Total, perquè les impugni el Constitucional. I s'han acabat els cotxes oficials. Em mouré en transport públic. L'Ada Colau ho va aprovar durant una setmana. Jo intentaré durar una mica més. M'informaré exactament d'on és això del metro i després l'agafaré. Però el que ajudaria a lluitar contra el canvi climàtic és una altra cosa. No diríeu què? Que la CUP em faci president. Copaires, feu cas al David. Els ànims estan caldejats. Estem escalfant el planeta. Si no em feu president per fer-me feliç a mi, feu pels ossos polars. És que no us importen els ossos polars. Al final, el canvi climàtic sí que serà culpa meva. Demà el Mundo ja tenen portada. Catalans, catalanes, xerixef, que has deixat en no res el nyap de De Gea, és que Catalunya, en ve l'ocea.